María. Ah, em dic Àngel. Eva. Sílvia. Ah, em dic Ivan. Nacho. Aloisio Deco. Elisabet. Didac. Lídia. Asma. Carolina. Mariana. Natalie. Manel. Jo, Maider. Cristian. Albert. Jordi. El més important perquè el lloc era molt bonic o perquè... El viatge. Per què he fet que vaig marcar més? El viatge, quan vaig anar a fer meditació, el viatge interior. El viaje. Argentina, perquè, bueno, va ser un viatge de noces i va ser molt xulo. És un viatge que, bueno, Iguaçu, guapíssim. I la part de dalt de... Bueno, tota la paraquella és molt xulo. Bueno, el que vaig fer l'any passat, a Avinyón. Per què? Bueno, perquè no hi havia viatjat mai. I llavors vaig anar amb la meva parella i va ser un viatge molt maco. Suposo que Alemanya. Potser Granada. El clima i el menjar. No sé, perquè és molt encantador, és molt màgica. Doncs potser Amsterdam l'any passat. Perquè vaig anar amb bus 24 hores, va ser anar molt en plan tirats, ens van quedar sense diners, va ser bastant hardcore. A París. El viatge que m'ha marcat més és Formentera. Hi vaig anar amb la família, amb cotxe. Van ser com dos dies de viatge. Ui, mira, al febrer vam estar a Mèxic. I m'ha marcat tant que m'he fet un tatuatge amb el calendari azteca i tot. Ja no volia tornar. Fins i tot vam fer el pensament d'anar a viure a Mèxic i tot. Primer el clima, segon el menjar, que allà és tot fer casolà i molt menjar, que a nosaltres ens encanta. I després la gent. Nosaltres estàvem allà i tothom t'ajudava i això que diuen que has d'anar amb compte, nosaltres vam agafar l'autobús i tothom et deia «Mira, pues tienes que ir aquí, tienes que hacer esto, lo otro». I després quan vam arribar a Madrid, buscàvem seient fins a agafar l'altre vol a Barcelona i hi havia un senyor amb una llibreta i no va ser capaç de treure la llibreta perquè seguéssim i vam haver de seure a terra. I ja és que és totalment diferent. No ho sé, és que n'he fet uns quants. Jo diria que el de Suïssa. Vaig fer un viatge a Suïssa que em va encantar. Un viatge d'11 dies amb una autocaravana. Em vaig emportar sobretot el respecte a la natura. Va ser brutal. I el respecte amb la gent. És una gent molt, molt respectuosa. Estem acostumats aquí a... Gairebé ni ens saludem pel carrer, no coneixem a ningú i passem de tothom. I en allà tothom et saludava, t'ajudava per anar als llocs. Em va agradar molt. Home, clar, perquè vas al teu rotllo, pares on vols, ve la policia et diu, ei, que has de marxar, vale, perdó. Però va estar molt bé, va ser molt divertit. Paraves, menjaves, dormies quan et venia de gust. Anàvem per la nit amb la caravana, després dormíem i durant el dia disfrutàvem dels llocs. Vam fer tota la volta, amb 11 dies. Va ser molt guai, ja va ser una pallissa, però va ser molt xulo. Encara no l'he fet, crec. Pues el que hice aquí a España, soy argentina, y hace 10 años que vine aquí a vivir. Por trabajo, mi papá trabajaba aquí, pues nos vinimos todos a acompañarlo. Supuso un cambio en mi vida, para mí y para mi familia. Otro país, otra gente, no sé, es como empezar de nuevo. La misma situación que ella, y creo que ese fue el cambio más radical de mi vida, ese viaje. Fue un antes y un después. Y también hace 12 años que estoy acá, así que yo creo que ese fue el más importante. Bueno, creo que fue un traslado por trabajo a Inglaterra, a Reino Unido. Bueno, por la experiencia de vida, de todo. Personal, de educación, de trabajo, de idiomas. El que hayamos hecho hasta ahora. A Italia, ¿no? Sí. Italia. Porque fue nuestro primer viaje juntos. Sí. Hace ya bastantes años. Sí, hace muchos años ya. Barcelona a Londres. Vaig fer un anunci i em va tocar anar fins a Londres. Doncs va ser la meva primera vegada que vaig anar amb avió i van haver turbulències, quatre coses. El viatge que m'ha marcat més va ser de Barcelona a Itàlia. A Itàlia a Gènova. Un viatge que tingui pendent. Sí, a Egipte. Les piràmides m'agraden molt. I el Nilo, vull veure el Nilo, sobretot. Home, a mi m'encanta viatjar, però... Però on sigui. No en tinc cap de pendent, així.
Aquest estiu me'n vaig a Alemanya, però no és viatge, sinó vaig a... en un mes marxo ja. A Nova York, seria un dels meus desitjos, i a les Maldives. Doncs el proper a Brujas, Brussel·les. A veure, viatjar per viatjar no m'agrada. A mi m'agrada viatjar si tinc un amic, si tinc algú. Visitar una ciutat no ho trobo bonic, però m'agrada viure la cultura del lloc, i això m'agrada molt, és algo que m'encanta. I viure algo diferent, sobretot. No tant veure museus o coses així no és el meu. Crec que és important per veure com és la gent canvia, com és el món, i realment així pots comparar. No has de quedar-te on has nascut, sinó com més vegis, més pots opinar. Perquè t'enriqueixes molt, a nivell cultural, social i... no sé, i aprendes moltes coses. Y son experiencias. Depende. Pero si es ver las culturas, sí, yo creo que sí, pero pues si es muy tancat, yo quédate en casa. Es una pasión, només. No es una... Hi ha gent que potser viatja per obligació, per feina, però tampoc no és obligatori. Bueno, creo que es una experiencia. Primero es una experiencia cultural, después es una experiencia de vida. Después, pues siempre vas a aprender cosas nuevas y además de eso, pues desde un punto de vista positivo, pues siempre va a ser ganancia. Otra forma de vivir que tienen otra gente, ¿no? No y solamente... Probar otra gastronomía también es importante. También es importante. Las diferentes construcciones también, por ejemplo, allá los mayas, tú dices, sí, una pirámide de piedra y tal, pero claro, allá te explican por qué las van a servir i com estan fetes i tal, i la veritat és que és bastant curiós. Per conèixer cultura i idioma, per poder saber bàsicament com està la gent també per altres llocs, per sortir una mica de la rutina espanyola que vivim aquí. Coneixes món també i altra gent, altres maneres de viure, altres... La gastronomia és molt important també. El menjar és el més important del món. Crec que les dues opcions són bones, no? Sempre... Sol està bé per acompanyar. Crec que una mica de cada és el seu. Si és acompanyada, millor. Acompanyados. Acompanyada. Acompanyats. Tu passes millor. En companyia. Pues depende, creo que depende de tu momento de vida. Creo que si eres, pues si eres un poco más joven, pues sola, ¿no? Si ya tienes otro plan, ya estás casada, pues tienes familia, pues en este momento viajaría con mi familia, con mi esposo. Pues en su momento pues lo hice sola, pero depende mucho de tu situación. Uy, acompañada, siempre. Sí. ¿De quién? De una buena compañía, no importa quién. A veces es la familia, a veces es tu pareja, no tiene por qué ser alguien concreto. Acompañada, siempre es millor. Sol, sí, bueno, jo no tinc cap problema i parlo amb tothom i de seguida faig amics i tal. Però després, quan, per exemple, jo vaig baixar amb la meva parella i ara cada dia és... Hòstia, t'acordes quan estàvamos en México i tal? Ah, sí! Clar, ja tens amb qui parlar-ho i recordar, si no tu solo, dir... Ah, que bonito que era, però clar, compartir sempre és millor, jo crec. Sola, bueno... Sola si allí trobo més gent. Sempre acompanyada. D'alguna manera.